Comença la temporada. Molts ànims a totes i a tots i no tingueu por. Hacer deporte es seguro, necesario y saludable. Hola a tots. Com bé sabeu, comença la temporada esportiva. I tot i els moments difícils que estem passant, l'esport sempre és una part molt important dins la nostra societat i la nostra formació. Així que aneu amb molta cura, però feu esport amb nosaltres. Una abraçada a tots. Comença la temporada. Molta sort a tots i a totes. I no tinguem por. Fer esport és segur, saludable i necessari. Vine a jugar amb el CEP. En el CEP empieza la temporada, así que contamos contigo.